Queda temps, acabarem bé, sobre horari, si tot va bé, i podem anar a fer una volta per les Rambles i reflexionar sobre el que hem vist avui. Aviam, el que hem vist i el que hem sentit. Avui, per acabar les jornades de la jornada d'avui, fem una taula rodona sobre experiències de suport a la recerca. Aviam, la idea és, bàsicament, la idea central d'aquesta taula rodona és donar visibilitat a institucions de tipus petit o mitjà i que també estan fora de l'àrea metropolitana de Barcelona i que també poden aportar experiències de suport a la recerca des de diferents perspectives. També voldria destacar en aquesta taula rodona el tema de la diversitat, diversitat dels representants que hi ha aquí en aquesta taula, des de sectors institucionals, hi ha centres de recerca, hi ha centres d'educació, hi ha universitats, hi ha governs. També la diversitat geogràfica. Hem buscat participants que vinguin d'Andorra, de Lleida, de Girona, de Vic, de les Terres de l'Ebre, i també que tractin diferents temàtiques i que jo crec que ens poden aportar una visió multidimensional des de la seva pròpia experiència, que pot ser molt enriquidora. No es tractarà de grans centres de recerca, de grans universitats, però així i tot jo crec que ens poden donar una visió complementària, potser més propera a la realitat de molta de la gent que participa a les jornades. D'acord? Doncs, si us sembla, per començar, començarem amb la Universitat de Vic, amb la Mireia Salgot. És diplomada en Biblioteconomia i Documentació per la Universitat de Barcelona i màster en Creació i Producció Multimèdia, i actualment és responsable de l'àrea de suport a la Biblioteca de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. També, dintre d'aquesta àrea de suport a la recerca, s'ocupa de donar suport a publicacions i recollir publicacions indexades pel PDI de la universitat, donar suport a acreditacions, fer formació d'investigadors, també coordinar el repositori institucional i gestionar el web i els recursos electrònics. Moltes gràcies, Mireia. Endavant. Molt bé. La presentació? Perfecte. Molt bé, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Llorenç, per convidar-nos a una universitat com la nostra en unes jornades de tanta rellevància professional. I aquí el que explicaré és una mica doncs, com treballem a la nostra universitat, la Universitat de Vic Central de Catalunya, conjuntament OTRI, que és el Servei de Tècnic de Suport a la Recerca, i Biblioteca, les activitats conjuntes en aquesta línia, no? De donar suport als investigadors i a la recerca a la nostra universitat. No vull començar sense situar la universitat en el territori i en el mapa universitari català. La universitat neix el 1997, no neix com un bolet, és una conseqüència d'uns estudis universitaris i d'una escola de mestres, molt, molt reconeguda dintre de la comarca d'Osona. És de titularitat privada. L'òrgan titular és la Fundació Universitària Balmes, i el 30 de gener de 2014, és a dir, recentment, la Fundació Universitària Balmes i la Fundació Universitària del Bages de Manresa, que curiosament compartim sigles, decideixen fer un acord de federació. Aquest acord converteix la nostra universitat en la Universitat de Vic i Universitat Central de Catalunya. Però amb el ben entès que ambdues fundacions mantenen la seva independència i la seva autonomia pressupostària, administrativa i jurídica. Tampoc puc evitar de mostrar-vos quatre dades, quatre xifres que ens ajuden a situar el tamany, no?, i la dimensió de la nostra universitat. 5.859 estudiants oficials, 4.702 no oficials, 534 PDI, 197 PAS, 52 títols oficials i 23 grups de recerca.
Aquesta seria l'organigrama actual de la nostra infraestructura de recerca a la universitat. Aquí el que cal dir, el que cal remarcar és que la universitat aposta d'una manera ferma i activa per la recerca i per dotar-la d'infraestructura a partir de l'any 2008. Estem parlant d'una data relativament recent. I actualment trobem un vicerrectorat de recerca i professorat, una escola de doctorat amb direcció pròpia, una comissió de recerca que és l'òrgan consultiu del vicerrectorat i els serveis OTRI i biblioteca que executen una mica les directrius del vicerrectorat. Més xifres, no? per mostrar-vos això de quines dades estem parlant i que veieu que són unes dades petites i que això doncs, afavoreixen un dels nostres punts forts que és la proximitat i el contacte directe amb els nostres investigadors. 6 programes de doctorat, 39 tesis llegides, 23 grups de recerca, dels quals 17 estan reconeguts, 9 càtedres, que són unitats com satèl·lits i complementàries dels grups de recerca, 4 centres de recerca i transferència, 220 dels 500 i pico que dèiem PDI vinculat i per tant considerats investigadors actius, 120 publicacions indexades al curs passat i 10 àrees d'especialització. Aquestes àrees, he tingut interès en posar-los en una diapositiva, simplement per fer palès que hi ha molta transversalitat i és una estructura de recerca molt multidisciplinar. Tant toquem coses de l'àrea de salut, com enginyeries, com ciències socials o arts i humanitats. Molt bé, com he dit, la infraestructura es forma i aposta d'una manera ferma a partir del 2008, però això no vol dir que anteriorment no es fes recerca a la nostra universitat. Però, i una mostra és una mica els antecedents de treball que teníem ja a la biblioteca. Nosaltres, sense seguir uns objectius establerts per ningú, doncs el curs 98-99 ja recopilàvem les publicacions del professorat a través de les memòries institucionals, o el 2002-2003 ja posem en funcionament un servei d'alerta, que seria això una manera de connectar amb el PDI i informar-los de convocatòries, d'ajuts, de premis, etc. Que és el que evolucionarà fins a l'actual butlletí de recerca que després us explicaré. I de la mateixa manera, a través del Consorci de Biblioteques participem en dipòsits cooperatius com Recercat o com TDX. I ara actualment ens trobem amb la Biblioteca de la Universitat que té una àrea definida de suport a la recerca i que tracta aquestes àrees de treball. Suport a la publicació, suport a l'acreditació, comunicació científica, un pla de formació, estudis bibliomètrics i producció científica indexada. I ara anem a veure què treballem en detall a cada una de les àrees. En el suport a la publicació, què treballem? Doncs treballem en l'assessorament als editors de fins al moment les dues revistes científiques o acadèmiques que tenim, que són Anuari Verdaguer i Obra Digital, en l'elaboració de plans de millora en el sentit de millorar-ne el posicionament i facilitar la indexació d'aquestes revistes en el camp de les revistes científiques. Què més fem? Doncs assessorem d'una manera molt directa al PDI en tots els processos de selecció de publicacions, on ells podran obtenir després millor impacte i millor repercussió i facilitaran d'alguna manera els processos posteriors d'acreditació que puguin fer. I aquí ens surten temes recurrents i coneguts per nosaltres, com són Orquid, l'afiliació institucional, els drets d'autor, visibilitat, Mendeley, etc. I com no, treballem l'accés obert a partir del nostre repositori institucional que es va posar en marxa el curs 12-13 i amb una política o mandat que el recolza i que el facilita. El suport a l'acreditació. Aquí treballem molt estretament amb l'àrea de qualitat, que és l'àrea que assessora els nostres docents en els processos d'acreditació, ACU i ANECA. Intentem que els investigadors siguin el màxim d'autònoms i independents possible, però això a vegades és una mica difícil, i llavors doncs, tenim muntat i funciona bastant bé un servei de resolució de consultes puntuals i indicadors de les publicacions per ajudar-los en els feixucs tràmits d'omplir els formularis que tots sabem. Què més tenim? Tenim l'àrea de comunicació científica. Aquí doncs, potser hi ha l'exemple de millor cooperació entre OTRI i biblioteca, que és el butlletí de la recerca. No deixa de ser una newsletter que ha sortit abans, setmanal, que elaborem conjuntament des d'OTRI i biblioteca i en la qual doncs, és una eina de comunicació sobre tot allò relacionat amb la recerca d'interès per als investigadors.
parlem de convocatòries, parlem d'Horitzó 2020, fem també agenda científica, notifiquem les publicacions del professorat durant la setmana. Això s'envia de norma a tot el PDI, a tots els doctorants, i qualsevol altra persona que vulgui, vinculada o no a la universitat, s'hi pot subscriure. Què més fem? Bueno, ens va semblar que una cosa que no era massa costosa i que podria ajudar a la memòria històrica de la universitat d'alguna manera era recollir els cartells i els programes de les activitats congressuals i científiques organitzades pel vicerrectorat. Així ho fem i les incloem en el repositori institucional. I finalment tenim unes pàgines de suport a la recerca, molt iguals que les que tenen la majoria de les universitats, que pretenen ser un espai de referència i de consulta permanent. Què més tenim? Tenim un pla de formació. Aquí el pla de formació el fem, diguéssim, a tres bandes. OTRI i Biblioteca en el disseny de continguts, i ens ajuda el CIFE, que és el nostre centre d'innovació, diguéssim, de formació, en tota la part més logística. És a dir, ells són els que fan la visibilitat dels cursos, fan la promoció, gestionen tot el procés d'inscripció i posteriorment ens ajuden a fer les enquestes d'avaluació final. ¿Vale? I tenim les càpsules de recerca. Les càpsules de recerca les hem encetat aquest curs, és la primera edició, han tingut molt èxit. Es tracta del format següent, és a dir, durant un mes, que va ser el mes de març, vam oferir 4 dimarts una hora, 4 temes diferents que l'investigador es podia apuntar en el que desitjava, no era obligat a apuntar-se a tots 4. Vam treballar acreditació, vam treballar detecció de publicacions on enviar els papers, vam treballar visibilitat a través dels perfils d'investigadors i vam treballar Horitzó 2020, Llei de la Ciència i la seva repercussió amb l'accés obert. I van tenir bastant èxit. I d'una manera quasi bé espontània, a partir d'aquí hem engegat també per primera vegada uns tallers d'assessorament en els perfils d'investigadors, en què agafem l'investigador, ens citem d'alguna manera, ens assentem junts i l'ajudem a dissenyar una mica, en la mesura que ell desitja i en la mesura que pot mantenir actualitzat, la seva marca a través dels perfils d'investigadors. Això ho vam posar en marxa el mes d'abril, ja tenim tot ple fins al mes de juliol i treballem en la línia aquesta, de qui el té ple l'ajudem a millorar, qui se'l vol crear, doncs una mica assessorament en aquest sentit. Tenim també uns cursos ja establerts de cerca i gestió de la informació, adreçats sobretot a doctorants, i després des de l'OTRI s'organitzen els dijous doctorals, que es celebren els dijous. I bueno, són un espai de reflexió, d'intercanvi d'opinions, d'inquietuds entre els doctorants de la universitat, i ho fan a tres bandes, entre doctorants, directors i tutors. I normalment la universitat també hi participa, a vegades convidada, la biblioteca, en el sentit, per exemple, d'explicar la part més de la publicació final de la tesi en el repositori TDX, en el repositori institucional, les llicències Creative Commons, les tesis per compendi, tot això més que preocupa els doctorants en la seva fase final. Fem estudis bibliomètrics. La nostra unitat de bibliometria és molt menor. Hi ha intenció des del vicerrectorat de potenciar-la. Veurem cap on anirem. Actualment estarem treballant només en dues línies: informes d'internacionalització de publicacions, que intentem sempre plasmar en la figura d'un mapa perquè sigui així molt visual, que és això, el nivell de copublicacions que té actualment la nostra universitat amb altres països, i els informes típics de publicacions científiques indexades a UOS, Scopus i Carus. Aquí la producció científica indexada, aquí us he de comentar que ho treballem d'aquesta manera. Per què? Doncs perquè la universitat a dia d'avui no té un CRIS, un programa de gestió de la recerca. Es va fer un desenvolupament des de l'àrea TIC propi que no va acabar funcionant i que es va decidir abandonar. Durant aquest curs la universitat ha fet una aposta per SIGMA, que és SIGMA Research, que és el que estem implementant, i que esperem que a final de curs del puguem ja tenir en marxa i a ple rendiment. I mentrestant havíem de solucionar d'alguna manera la detecció de les publicacions indexades per poder-ne informar, ja que l'investigador no podia ser la nostra font primària. Aquí, clar,
queda clar que ens limitem a publicacions indexades, Scopus, WOS i Carus. La resta no la recollim. I això com ho hem fet? Doncs vam fer, com que lògicament subscrivim a Scopus i WOS, vam fer unes alertes de publicacions per filiació institucional que gestionem amb un gestor de referències. En aquest moment encara treballem amb RefWorks, no ens hem passat a Mendeley per un tema de gestió de temps i perquè Web of Science i Mendeley no s'entenen gaire bé. Llavors això ens permet detectar-les, fer-ne difusió a través del butlletí de recerca i engegar llavors el procés final de tancament, que és l'entrada no, d'aquesta publicació en el nostre repositori, que nosaltres entrem tot, accés obert, accés tancat i accés embargat. Què més fem? Doncs col·laborem en grups de treball interns i externs. Actualment els dos grups de treball més actius que tenim en el si de la universitat és el grup de treball per la implementació del Sigma Research, que treballem a tres bandes entre àrea TIC, OTRI, que és qui ho lidera, i biblioteca. També molt activament hem treballat durant tot el curs en el grup de treball del CSUC del Portal de la Recerca i altres grups del CSUC com Suport a la Recerca, Mendeley o Repositoris. I com ho fem tot això? Doncs seguint l'estratègia de la universitat, treballant en equip, amb objectius comuns, cooperant amb altres serveis i àrees i amb una comunicació fluida que les nostres dimensions, també cal dir-ho, ens ho permeten. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, doncs dono pas ara a la Elena Soler. Elena Soler és la cap de l'àrea de recerca del Departament d'Ensenyament Superior i de Recerca del Govern d'Andorra. Permeteu-me que faci una acotació personal. Em fa molta il·lusió presentar-la amb ella, perquè jo que vinc d'un territori molt petit, que és de Menorca, si fas propaganda també, que té l'honor de ser la comunitat autònoma, formar part de la comunitat autònoma que inverteix més en R+D de tota la Unió Europea, per mi va ser una gran alegria descobrir que el govern d'Andorra disposava d'una àrea de recerca i que es preocupaven per aquests temes. Endavant, Elena. Moltes gràcies. Vull començar això dient les gràcies, especialment al Llorenç. Per nosaltres és una oportunitat molt important poder ser aquí, per d'alguna manera formant-se i enriquint-se de professionals que ens posen a l'abast informació que per nosaltres no pot ser tan òbvia. Un petit incís, aquest matí s'ha comentat que en recerca hi ha perfils molt especialitzats com a investigadors i fins i tot en l'àmbit de gestió. O sigui, a Catalunya hi ha una agència que només toca ajuts, hi ha una agència de qualitat. A Andorra ho fem tot, o no ho fem o fem el que podem. D'acord? Llavors, doncs moltes gràcies. Abans de començar pròpiament amb el contingut, amb la presentació, que l'han plantejada com una presentació molt genèrica del que duguem a terme des d'aquesta multitud de suport a la recerca que duem a terme. Faré una molt breu pinzellada, que tots segurament ja sabreu, però jo crec que hi ha algun aspecte que anirà molt bé per contextualitzar el que pugueu entendre per què fem el que fem i per què no fem tot el que podríem arribar a fer, que serien moltíssimes coses. Andorra té 70.000 habitants, vull dir que seríem un minúscul barri, no se'n podria dir ni barri, de Barcelona. Som molt coneguts, hi ha molts estereotips darrere nostre i del nostre país i segurament són part de cels, parcialment certs, com el tema del turisme, el tema de l'esquí, el tema dels serveis, les compres i també temes fiscals que últimament també han estat molt en boca de tothom, sobretot a Espanya, cosa que a França és curiós, perquè no he tingut tant ressò, perdoneu. En tot cas, el que sí que voldria intentar transmetre-us és que el fet de ser tan petits, tan micro, en comparació amb coses que han sortit avui, és que nosaltres som micro, ja no estem ni en la categoria de micro. Doncs aquest territori que no arriba a 500 metres quadrats i amb una població més o menys d'unes 70.000 persones, és un estat que et permet moltes coses, però també amb un esforç i una dedicació molt gran. O sigui, aquestes 70.000 persones han de crear una legislació de país. Estem seguint referents europeus de d'altres països i és que no podem estar sense una llei de serveis socials, sense tota la multitud de lleis i desplegaments de reglaments. I això vull que entengueu que és un esforç molt gran.
intentem, no diria copiar, però sí adaptar coses que es fan, però és que tampoc no podem anar inventant coses específiques amb una gran dedicació de temps perquè és impossible que aquesta quantitat tan petita de gent doncs, pugui donar doncs, per tantes coses. I torno a fer un petit, o sigui, el sector públic d'Andorra és important, però és que també respon a que si fem una relació per càpita surt un índex molt elevat, però és que clar, algú ha de fer tot el que la resta d'altres països també fan. O sigui, un barri de Barcelona no tindria una especificitat de serveis socials, de promoció econòmica i de tot el reguitzell de coses que nosaltres hem de tenir per força perquè si no, no ens ho farà ningú d'alguna manera. Perdoneu aquest incís, però per mi és important no? que tots vosaltres pugueu sortir d'avui coneixent, a part dels estereotips que coneixeu, d'altres iniciatives que també es duen a terme i que malauradament doncs, no sempre són conegudes. Ai, ho he de fer amb el ratolí, perdó. Tinc tendència a parlar molt, vull dir, senyor Moredardó, si veieu que... Una mica el sumari, el que us comentava, una presentació molt genèrica de tot el que fem en relació a suport a la recerca. Aquesta presentació, aquest punt inicial, us volem presentar una mica la visió històrica, d'on venim, de una mica per què. Després ja passarem més amb contingut i us donarem a conèixer les principals funcions i eixos d'actuació que tenim. Bàsicament els presentem amb dos subapartats de sistemes d'ajuts de recerca i tot el tema de divulgació i donar a conèixer doncs, tota la investigació. I ja per acabar us presentarem una mica línies de futur, que són línies de futur però potser fa molt temps que són línies de futur, una mica el que us deia abans, no? Pots tindre un objectiu d'on vols arribar però el fet d'arribar a aconseguir-ho no sempre és evident. Bueno, doncs entrant en aquest primer apartat, dius que l'any 2005 va ser l'any de naixement d'aquesta petita estructura dintre del govern d'Andorra. Fins llavors no hi havia cap mena d'organisme propi que s'encarregués o vetllés per la promoció i el suport a la investigació. Vale? El 2006 ja vam començar una mica a operar, dic vam, però jo encara no hi era aquí, eh? Vull dir, no hi havia ningú de personal tècnic, vull dir que és el que us deia dels processos, eh? És tot és molt... El 2006 vam fer els primers debats de recerca, que els organitzem cada any conjuntament amb la Societat Andorrana de Ciències, institució molt coneguda aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, tenen un acord, la majoria de publicacions de la Societat Andorrana de Ciències estan consultables a través dels catàlegs online, amb accés obert. I el 2007 va ser quan jo vaig aterrar amb aquell petit... En aquell moment ens dèiem Departament d'Innovació i Recerca. I jo vaig ser la primera tècnica que va arribar sense saber massa què tocava fer després de passar un edicte molt estrany, que no gosava quasi ni presentar-me, perquè jo de formació vinc de Ciències Ambientals. Però clar, és que amb 70.000 habitants... Vols buscar un especialista, no el trobaràs. Bé, total que vaig tindre la gran sort d'incorporar-me. Aquest 2007, clar, el fet d'haver-hi personal va permetre, personal tècnic, doncs, treure les primeres convocatòries d'ajuts a la recerca. Van ser ajudes predoctorals. I aquell mateix any també vam engegar una línia molt interessant, que ja fa molts anys que existia, que era els ajuts a la recerca en el marc de la Comunitat de Treball dels Pirineus. És una convocatòria que, molt llastimosament, la percepció que tenim per nosaltres deixarà d'existir en breu, si no deixa d'existir en guany. Era una convocatòria, us ho faig molt pinzellades, però vull dir que us pot... És una convocatòria que tots els territoris administratius de l'eix pirinenc, tant espanyol com francès, més Andorra, treien. No era una bossa conjunta, ningú donava diners a ningú. Era cada administració decidia l'import que volia donar i es presentaven institucions dels diferents territoris i cada institució havia de demanar el seu territori, de manera que un projecte conjunt demanava tres bandes. Això per nosaltres era una filosofia genial perquè ens permetia col·laborar amb institucions molt potents dels dos eixos del Pirineu. Malauradament, això està a punt, perquè estem en una situació molt, econòmicament molt difícil, per Andorra igual, però vull dir, per nosaltres defensaríem aquesta convocatòria, però per la resta d'administracions ja no passa tant. Bé, no m'estenc més.
Aquell primer any 2007 també vam començar a crear una base de dades que aglutinés totes les recerques i sobretot dades dels investigadors del país. O sigui, som molt petits i pot semblar evident que es conegui qui fa què, però clar, parteixes de zero. Et sonarà algun nom per la premsa o així, però res més. I bueno, això ha anat evolucionant molt i això ha acabat esdevenint una mica el projecte Recercant, que és un dels projectes més importants que volem dur a terme. L'any passat vam fer una breu pinzellada de presentació en aquestes mateixes jornades. I bueno, va anar passant el temps... fem un salt una mica per marcar diferències. El 2010 vam engegar un procés de reflexió del sistema de recerca d'Andorra. Va ser una decisió política dels responsables d'aquell moment de fer com una mica un punt de diagnosi i d'inflexió, de dir anem a veure com estem i saber una mica la percepció dels investigadors, que els que tenim més a prop ho han tractat amb ells, la coneixem, però vam fer un gran esforç de contactar amb gent que teníem un nom, sabíem que tenien alguna mena de vincle directe amb Andorra. Es va tractar també amb el sector de les empreses, entre parèntesis, empreses que fan recerca, que a nivell vostre direu recerca, sempre aneu jugant una mica amb l'enfocament. Bueno, vam aconseguir la participació de 50 persones, també vam contactar amb la resta de petites mini-institucions que d'alguna manera podem entendre que donen suport a la recerca a Andorra. Són fundacions privades que promouen sobretot la publicació de determinades recerques que són d'interès per a un públic en general. Després també tenim la Universitat d'Andorra, que té una borsa petita d'ajudes a la recerca. La Societat Andorrana de Ciències, que està treballant molt a l'eix de la divulgació. I bueno, les institucions públiques, bàsicament ja les he acabat de dir, perquè tenim com a institució pública la Universitat d'Andorra, que té 4 grups de recerca actiu, creats molt recentment, un programa de doctorat creat el 2008, vull dir que veieu, jo per un sentit tot això de la Universitat de Vic i dic, és enorme. D'acord? I bueno, la veritat és que va ser molt enriquidor i una mica l'objectiu era posar aquesta diagnosi i plantejar una mica possibles línies de cap a on anar, no? D'intentar prioritzar actuacions, d'intentar d'alguna manera ordenar aquest sistema de recerca que és molt petit però que justament pel fet de ser petit entren a dintre moltes coses que en una anàlisi molt més gran de territoris més grans no entren. Nosaltres, una de les figures importants del nostre sistema de recerca són investigadors particulars que professionalment no fan res de recerca, però tenen una vocació de fer petits projectes i d'anar treballant. Per nosaltres això és una peça important del nostre sistema. Després, ja us comento, el 2013 vam fer la primera trobada de joves investigadors. Ara us faré riure. Vam aconseguir la superxifra de 69 participants. Vosaltres us en riureu. Però és que Andorra és un èxit. O sigui, aquest matí, quan ens comentaven d'un centre de recerca del tema de la visió del computador... Perdó, tinc per aquí apuntat, ara em sap greu. Adéu. El Josep Lladós, amb el tema del centre de visió per computació, ens deia, som un centre mitjà, una mida mitjana, som 100 investigadors. Increïble. Vam fer un esforç molt gran aquí, com ja havíem fet anteriorment, de localitzar nous investigadors. Vull dir que estem contínuament intentant trobar nova gent i encara anem trobant. Bueno, ara ja passem al segon bloc, els ajuts de recerca. Dels ajuts de recerca, a la pàgina web nostra els tindreu tots descrits, vull dir que ara no m'extendré gaire. Aquests petits gràfics sí que els vull comentar. El primer menciona o mostra les sol·licituds totals rebudes per anys de convocatòria d'ajuts i per ajuts concedits. És molt fàcil veure que l'any passat vam estar amb uns 45 ajuts concedits total de les diferents convocatòries. 45 sol·licituds rebudes i uns 20 ajuts concedits. El segon gràfic és dels pressupostos de la nostra àrea en relació amb ajuts directes de recerca, o sigui, en convocatòries públiques. Avui és una evolució que es veu clarament creixent.
I això és molt important posar-ho sobre la taula, perquè estem parlant d'imports relativament petits. Aquest any estem tenint un total, una gestió anual de 146.000 euros, però que hem tingut la sort que a nivell polític sempre s'ha defensat tant la recerca com l'educació. En els moments difícils, sí que Andorra també ho han sigut molt, aquest ministeri, justament amb el de benestar, ha sigut el que ha mantingut els seus pressupostos. Hi ha hagut l'acceptació unànime per part de tots els representants del departament. Aquí res, només comentar-vos que dintre de l'àrea organitzem la Universitat d'Estiu d'Andorra. És un encontre que es fa a finals d'agost, principis de setembre. És un encontre molt important. Portem ja moltes edicions, més de 30 edicions. Es fa vindre personalitats molt importants. Cada any es toquen temàtiques diferents. A la pàgina web trobareu tota la informació i demà tindreu a disposició uns quants anals, que són els llibres de recull. A la pàgina web, els últims anys, els teniu tots descarregables. La setmana que ve farem els debats de recerca, que és un acte de difusió que organitzem conjuntament amb la Societat de Recerca i és un tipus d'acte molt petit, però a nosaltres ens serveix molt. Agafem temàtiques totalment diverses del coneixement i fem un reesforç d'intentar localitzar. I quan tenim algú localitzat, si ell coneix, llavors és un esforç molt gran per crear xarxa i per donar a conèixer. Un petit incís, la majoria dels investigadors que nosaltres diguem andorrans estan visquent fora d'Andorra. Estan en institucions de recerca de l'estranger, amb una mica de sort, amb una proximitat geogràfica catalana del sud de França. Però per nosaltres aquest és superimportant. Després tenim els del país, però us podeu imaginar que el volum és reduïdíssim. A nivell de divulgació, molt ràpid, el projecte Recercant. La idea és molt senzilla, és a partir d'una base de dades que nosaltres anem autoalimentant, fer una consulta online de totes les temàtiques, de tota la producció científica que té a veure amb Andorra. No generada a Andorra, això seria molt reduït. O sigui, un investigador d'aquí no pot tindre cap mena de vincle directe amb Andorra, però si ha fet producció científica amb temàtica andorrana, a nosaltres ens interessa molt donar-ho a conèixer. Això ja ho tenim pràcticament enllestit, però encara estem en fase de presentació com l'any passat, una mica pel que us deia, perquè el volum de feina és molt gran, intentem fer el que podem, però en breu es presentarà. Tenim contractada la plataforma Escopus, a nosaltres ens costa la quota anual uns 11.000 euros. No sabeu el que ens va constar fer entendre a aquesta gent les dimensions i tot i així en relació amb el nostre pressupost és una partida molt important. Web of Knowledge ja ens va fer una proposta implantejable de subscriure. I ja per acabar, futures línies de treball, ajuts a projectes nacionals que estaria oberta tant a institucions públiques com universitats, un petit incís. L'altra institució pública de referència és l'Institut d'Estudis Andorrans, que té actualment dos centres d'investigació, el CEMMA, que és de temes biològics i físics, de geografia física i terreny, i els CRES, el Centre de Recerca Sociològica, ja hem acabat. Aquesta convocatòria també obrirà empreses, tenim petites experiències i bàsicament s'exigirà col·laboracions per fer projectes d'envergadura més gran. Estem en un procés de canvi, d'obertura econòmica, de buscar acords i sinergies i s'estan pactant acords a nivell de tot el país amb la Unió Europea, una mica amb la voluntat del que us deia, no? De dir aïlladament arribem on arribem i cada vegada més estem mancats per tots els eixos d'actuació d'un país, o sigui, de les polítiques per tots els sectors, d'aquest acostament cap a Europa. Vale. En l'eix de recerca ja s'està treballant en mirar de trobar una manera de participació directa, però ben adaptat a la realitat d'Andorra. Andorra no posa diners ara per ara a la Unió Europea perquè no és membre. Per tant, en els projectes europeus podem participar, però de manera passiva. No rebem mai finançament. Tampoc no podem aspirar mai a entrar perquè els diners que hauríem de portar serien molts més dels que recuperaríem. Tot i així s'està en fase. I també el que tenim ganes d'engegar són el que nosaltres en diguem polítiques complementàries, que és que potser no podrem participar directament, però sí que el govern podrà fer una reserva de diners per a les institucions que garanteixin o empreses o investigadors d'Andorra que participen en un projecte europeu, subministració de govern d'un ajut petit,
però almenys perquè puguin estar aquí. I també s'ha tornat a reprendre la proposta de fer una llei de recerca. Una llei de recerca és molt necessària. Ara les nostres ajudes pengen d'un reglament de l'any 2000, que és el Reglament General de Subvencions de Govern. O sigui, donem les ajudes de recerca amb uns paràmetres i limitacions administratives que serveixen per donar ajuts als pagesos, bueno, no us dono detalls. I on seria una molt bona manera de fixar i de garantir que aquests ajuts siguessin ben adaptats. També servirien per una mica això, organitzar aquest sistema de recerca i per definir aquests prioritaris d'actuació en relació amb inversió pública que es pugui fer des d'Andorra. Hi ha d'altres coses, però aquestes he considerat que eren les tres més importants. Moltes gràcies i perdó per l'excés de temps. Molt bé, doncs si us sembla, ara la següent participació seria la Maria Genescà. La Maria Genescà és diplomada en Biblioteconomia i Documentació i responsable de la Biblioteca de l'Observatori de l'Ebre, a Roquetes, al costat de Tortosa, un observatori fundat el 1904. Està governat per una fundació sense afany de lucre que pertany a la Universitat Ramon Llull com a institut universitari i també està associat al CSIC. Em fa il·lusió perquè la Maria també ens portarà a les jornades una visió que fins ara no hem tingut amb les quatre edicions, que és el tema de patrimoni i de relació amb història de la ciència. Per exemple, ella, a finals de l'any 1993, si no ho he trobat malament, va localitzar alguns llibres que havien estat de Narcís Monturiol. Molt bé, doncs moltes gràcies. Endavant, Maria. Gràcies per l'oportunitat de parlar d'aquest nostre centre petitet, micro, com deia l'Helena, el nostre sí que és micro. Està situat al costat de Roquetes, al Baix Ebre, i té els seus orígens a finals del segle XIX, quan el Col·legi Màxim de la Companyia de Jesús de la província d'Aragó, que tenia situades les seves facultats de filosofia i teologia al Jesús, que és un arrabal de Tortosa, va decidir que a la facultat de filosofia es traslladaria a Roquetes i instauraria els estudis de ciències de la naturalesa. Va enviar jesuïtes a formar-se a diferents països. Era una idea innovadora a Espanya, perquè en aquells moments encara faltaven anys perquè es creés la Junta d'Ampliació d'Estudis, i va acabar amb la fundació de tres institucions científiques dirigides per eminents científics: l'Observatori de l'Ebre, per Ricard Cirera, el Laboratori Químic de l'Ebre, que després va anar a Barcelona i va ser l'Institut Químic de l'Ebre, dirigit per Eduard Vitòria, i el Laboratori Biològic de l'Ebre, dirigit pel pare Jaume Pujiula. L'Observatori va ser la primera d'aquestes institucions que es va crear. Oficialment es va inaugurar el 1904, però la inauguració pública es va fer l'agost del 1905 amb motiu de l'eclipsi solar. El seu objectiu era investigar amb geofísica i a la vegada fer observació. Va ser innovador perquè en aquell moment hi havia diferents observatoris sísmics, meteorològics, geomagnètics, però l'observatori agrupa una idea pionera a Europa, que agrupa totes les disciplines de la geofísica en una institució i focalitza la seva recerca en la relació del sol amb els fenòmens geofísics. I des del seu inici té molt ben estructurat un pla de comunicació i una biblioteca que la creu indispensable per portar a terme el suport a la recerca. Penso que aquí se m'ensalta una.
El suport a la recerca es planifica ja també a finals del segle XIX, quan el fundador, el pare Cirera, estableix relacions amb institucions científiques d'arreu del món, viatja, visita observatoris i diferents institucions científiques presentant-los al seu pla i, a més, doncs, contactant per establir una relació d'intercanvi de publicacions. A la vegada, doncs, ja planifica un pla de publicacions de les seves observacions, treballs especialitzats i dels de divulgació, i crea una xarxa d'intercanvi dins la biblioteca. Les publicacions són principalment, doncs, els butlletins que surten, els butlletins d'observacions dels paràmetres geofísics que es treballava a l'observatori, que van començar en paper i actualment avui continuen en format digital, i publicacions de recerca, ja que comencen amb el primer any de fundació de l'observatori, el 1909, hi ha una sèrie de memòries que s'hi publiquen treballs de recerca i tesis i diferents treballs, monografies i fulletons tant de divulgació com de recerca, i després la revista Ibèrica. La revista Ibèrica va ser creada com la primera revista creada a Espanya amb aquesta finalitat, amb un alt rigor científic, i col·laboraven especialistes d'universitats i de centres de jesuïtes d'arreu, de tot el món, i va ser una revista amb molta difusió, sobretot en els països de parla castellana, i va arribar, doncs, gairebé a tenir 100 anys, o sigui que és un patrimoni per la història de la ciència i la tecnologia del segle XX. Aquí veieu una mostra de les nostres publicacions. I aquí, doncs, tenim la biblioteca. Cap al primer quart de segle es crea un nou edifici de la biblioteca, es reben intercanvi amb 600 institucions d'arreu del món, predominen les americanes, les angleses i les franceses, i arriben, doncs, les publicacions del Harvard College, del Smithsonian Institution, de l'Observatori, un munt de revistes especialitzades. Per exemple, les cares són d'impacte del primer quartil de la nostra especialitat, en aquells moments ens arribaven per intercanvi. Clar, no hi havia els editors científics com a tal, però es va muntar tot un sistema de rebre totes les publicacions que necessitaven. Regularment arribaven unes 350 publicacions periòdiques per intercanvi amb el nostre butlletí, i diferents monografies, tesis, mapes, informes, un munt de publicacions i de diferents documents. Aquest intercanvi tan intens dura fins als anys 70, 70 cap als 80, que és quan es considera una de les millors biblioteques especialitzades d'Europa de l'especialitat. Als anys 80 sobrevé una segona crisi forta. La primera, quan l'observatori va estar envoltat durant anys de les facultats de teologia, filosofia dels jesuïtes, del laboratori químic de l'Ebre, del biològic, va venir un moment, l'any 16-17, que se'n van anar a Barcelona, del 1916-17. Aleshores, per això ja va ser un cop fort per l'observatori, per la seva estructura, i el que amb els treballs que tenia es va quedar a Roquetes. Aleshores, als anys 80 hi ha una nova crisi, sobretot perquè les vocacions religioses, els jesuïtes científics que van treballar amb aquell equip tan coordinat i treballant tots en una causa que era la ciència, se'n van reduir molt les seves vocacions i ja no tenien tants jesuïtes científics. A la vegada, també, doncs, van coincidir d'altres factors. La Companyia de Jesús es va dedicar més a l'obra social que no pas a la ciència, i de fet llavors van començar a entrar alguns investigadors seglars a la institució. Vam seguir treballant amb il·lusió. L'any 1983
Tenim el primer catàleg automatitzat, fet amb un IBM PC que havia sortit aleshores. Fem uns crams estructurats amb sistemes de camps ISBD i MARC. I als anys 90, amb el suport del CSIC, i connectem el nostre centre i la biblioteca a internet i per email, i s'obren noves possibilitats de suport a la recerca. Podem consultar bases de dades, fem difusió selectiva de la informació, obtenció de documents, préstec interbibliotecari, tot això molt relacionat amb la xarxa de biblioteques del CSIC. Cap als anys 90 també comencem amb l'agrupament, catalogació i restauració de col·leccions del nostre fons. Ens adonem que hi ha el llegat Landerer, l'agrupem. Les col·leccions antigament s'incorporaven a la Biblioteca General i quedava aquella col·lecció incorporada i no podia saber el que era de l'observatori o el que era del llegat que havia vingut. Aleshores, als anys 90 comencem amb això. També vaig trobar els primers llibres de Montoriol. Seguint una pista durant anys d'una data, vam aconseguir agrupar els llibres que havien vingut a la Biblioteca de Montoriol. I també comencem algunes restauracions de nostres documents i també aparells, com ara veurem. Entrem al segle XXI amb un nou patronat presidit per la Universitat Ramon Llull, però seguim sent un centre petitó, amb pocs investigadors, però l'important és que tenim un patrimoni científic considerable, una biblioteca amb uns 60.000 volums, entre revistes i monografies, però també tenim informes tècnics, mapes, fotografies, un conjunt important. Un arxiu de dades de 100 anys, de dades d'observació d'aquests paràmetres geofísics que us havia comentat, i un museu d'instruments científics. Comencem el nostre catàleg col·lectiu dins la Universitat Ramon Llull, es traspassen els registres de l'antic catàleg cap al catàleg col·lectiu i d'entrada el CECUC. El 2010-11 fem el nostre primer projecte digital que s'incorpora al repositori ARC de la memòria digital de Catalunya. És una part de digitalització de la primera època de la revista Ibèrica, que després es pot trobar en ARCA, i després ja comencem l'any passat en la catalogació de les col·leccions especials dins de les col·leccions especials de les biblioteques de Catalunya, de les 5 col·leccions que hem agrupat fins ara: el fons Montoriol, el llegat Landerer, el fons de la revista Ibèrica, el fons astronòmic de Lluís Rodés i el Museu d'Instruments Científics de l'Observatori de l'Ebre. Els nostres reptes actuals són sobretot, els nostres investigadors tenen els serveis de les biblioteques digitals de l'URL i del CSIC, els proporcionen molts dels documents que volen. De tota manera, nosaltres tenim un servei d'obtenció de documents i els demanem el que els fa falta. També donem suport a qüestions d'avaluació, visibilitat i normalització, i sobretot un dels nostres objectius seria tractar i difondre tot aquest patrimoni científic, catalogant tot el fons, des dels documents fins als objectes i tot el que hi hagi, apropar aquestes fonts primàries als historiadors de la ciència i aportar aquest nou valor afegit a la biblioteca i nous coneixements a la ciència. I la clau de totes les claus, aconseguir suport per fer-ho. Moltes gràcies.
recollida revela. Per acabar, la darrera intervenció de la Teresa Figuerola. La Teresa Figuerola és diplomada en Biblioteconomia i Documentació per la UB, llicenciada per la UOC en Documentació, actualment cursa un postgrau, un màster de Biblioteca Escolar. Ha col·laborat en diverses institucions i des del 2008 treballa a la Biblioteca de l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya a Lleida. Per tant, es dona una altra visió des de les Terres de l'Ebre i tractant l'àmbit, un àmbit així força desconegut, no? En general, que és el tema de l'educació física, les ciències de l'esport, etc. Molt bé, gràcies. Endavant. Gràcies i bona tarda a tothom. Doncs, primer de tot, faré una petita pincellada de dir-vos que el Centre de Lleida pertany a un organisme autònom de la Generalitat, que és l'Institut Nacional d'Educació Física, que hi ha dos centres, un a Lleida i l'altre a Barcelona. Per tant, som centres que depenem de la Generalitat, directament de la Generalitat de Catalunya, i que per qüestions doncs, de la llei d'universitats hem d'estar adscrits a una universitat. En el cas de l'INAF de Barcelona, està a la Universitat de Barcelona, i en el cas de Lleida, doncs, estem a la Universitat de Lleida. Però que tot i així, tot i que tenim aquesta adscripció, treballem d'una forma autònoma una mica de la universitat, d'acord? Però clar, necessitem tot el que és la gestió acadèmica, el suport, etc., moltes coses de la universitat. Dir-vos que la Biblioteca de l'INAF de Lleida és una realitat petita, en què és amb recursos humans, som en aquests moments dues persones, una subalterna i una servidora, i que la presentació només parlarà del que fem amb els grups de recerca, investigació, els que fan el doctorat, però que tot això que vaig explicant hi heu d'afegir doncs, el dia a dia d'una biblioteca, és a dir, el tauler i el préstec, d'acord? Vull dir, aneu afegint a tot el que aneu explicant doncs, el dia a dia. Dit això, comencem. Doncs bé, a l'INAF de Lleida, a part de fer un grau, diversos dobles graus, màsters i doctorats, tenim doncs, vinculació amb sis grups de recerca del món de l'esport i l'activitat física, que són el grup de recerca en jocs esportius, el grup de recerca, innovació i disseny, el grup d'investigació social i educatiu per l'activitat física i l'esport, els grups d'investigació sobre l'activitat física i la seva didàctica, el grup de recerca de moviment humà i el grup de recerca de sistemes complexos i esport. Aquest últim, si voleu, després us ho explico més detalladament, però aquest últim segur que no us ho explico perquè va sobre la teoria del caos. Per tant, això ja se'm supera. Dit això, quins serveis donem nosaltres des de la biblioteca? Fem el que se'n diu formació a la carta. Què vol dir formació a la carta? Doncs bàsicament és que ve un investigador o un doctorant i que ens diu doncs, de què vol que el formem. No li diem, mira, i això tu tries, sinó que és ell em diu, mira, a mi em fa falta doncs, el Mendeley, o em fa falta repassar l'Scopus, o em fa falta, llavors quedem un dia i agafem-li i expliquem. És cert que hi ha un parell d'investigadors a la casa que tenen doctorants que els hi porten la tesi doctoral o els hi fan de tutor, i el que ens demanen sobretot és dir-li, mira, et portaré el doctorant i sobretot vull que el dia expliquis això, això, això. Llavors ve el doctorant i el que fem normalment és amb l'entrevista amb ell, doncs de veure, doncs, a part del que ell vol, afegim alguna cosa més, perquè sempre hem descobert doncs, que a part del que vol l'investigador o el seu tutor, doncs hi ha cosetes que a vegades no té i per tant per enriquir-li molt millor la seva formació. També és cert que els grups d'investigació a vegades ens demanen doncs, que els hi fem també la formació que està a la carta, de dir, mira, al nostre grup ens fa falta que ens noves tecnologies, doncs agafem i li fem un curs, una sessió, el que faci falta. Una altra cosa, un altre servei que fem són les consultes bibliogràfiques. Això, la gent que porteu grups de recerca o esteu amb suport amb ells, doncs, abans de fer una investigació, durant el procés de la investigació o fins i tot després, contínuament us van demanant doncs, articles o que els ajudeu a buscar, etc. Moltes vegades hem descobert que això ens ho demanen perquè l'equip no té temps, no? Llavors ens ho demanen que els hi busquem nosaltres. I també hem descobert que moltes vegades tenen dificultats de localitzar aquesta cerca bibliogràfica sobre els seus interessos o els seus interessos perquè no saben utilitzar bé les paraules claus i volen saber com tu ho fas, etc. Tot i que després tu els hi facis una formació d'explicar-los com va la base de dades, volen saber més detall, no? De com ho fas i com ho has aconseguit.
Després tenim el que és l'assessorament en publicació d'articles. Com ja sabeu, els científics que estan, necessiten publicar allò que investiguen i el que fem nosaltres és ajudar-los en diverses coses. Primera, a buscar la revista adient. Ens demanen que tingui índex d'impacte, que tingui reconegut i que a nivell científic, etc. A partir d'aquí, moltes vegades el que també fem és ajudar-los a fer una estratègia de publicació. Sabeu que publicar és molt complicat i que potser ells els agradaria publicar a l'American Journal of Medicine, però això és super, super complicat, i llavors pues, intentar, doncs, mira, doncs, busquem aquesta altra revista, provem-ho per aquí, perquè no ho proves, pot ser millor per obert, que potser després aquesta altra revista sí que et vindrà a buscar. Vull dir, muntar una mica això, una solució a un possible doncs, publicació d'un article. I l'altra cosa que també fem és doncs, aquesta formació de bases de dades, que és la més típica i tòpica que quasi bé tothom fem, i la que també està molt relacionada amb el que és l'assessorament de la publicació d'articles, que és doncs, que els nostres investigadors tinguin una identitat acadèmica. Això sí que jo intento cada any, des de revisar, per exemple, l'ORCID, per saber que tots els investigadors estiguin, els aviso, moltes vegades em fan cas i per tant no hi són. També animo als estudiants de doctorat que si volen fer la tesi per compendi d'articles que ja triïn el seu nom, perquè clar, si és un Martínez tots sabem el que passa, si és un Vidal podem saber potser també el que passa, però si és un Obiols a mi no tindrem tants problemes. Llavors els hi fa molta gràcia, però quan després comença a fer els primers intents de publicació i s'intenten buscar i veuen que no surten, llavors se'n donen compte que el bon consell pues, hagués anat millor que no pas posteriorment. Una altra d'aquestes coses que fem és donar molt suport i acompanyament a les convocatòries d'acreditació de les agències avaluadores, sobretot per donar valors bibliomètrics, però també per omplir a vegades els formularis que es demanen. Per exemple, en l'última convocatòria de lectors teníem dos professors que van optar doncs, a ser acreditats. Doncs vam agafar i vam estar amb ells fent-los la cerca bibliogràfica de tot allò que havien publicat, a comprovar que realment havien posat les dades correctament, de que aquelles dades estaven a la secció adient. A vegades sembla que no, però hi ha investigadors que encara confonen el que és un article d'un acte, d'una presentació d'una ponència, i això té diferents valors segons on ho col·loquis. Vull dir, fins i tot dir-te, això ho has fet malament i no t'acreditem. No arriba a aquest extrem, però per si de cas, val més que tot estigui ben col·locat i amb les dades realment ben diferenciades. Un altre punt que fem és sobretot fer la difusió dels ajuts de suport a la recerca, les convocatòries que puguin sortir, doncs, informació que pugui ser dient, i això he de dir que el blog de l'Observatori ens ajuda moltíssim per poder agafar i enviar la informació als investigadors. I també recolzem el que és la redacció i desenvolupament dels projectes de finançament públic i privat. Per exemple, l'Horizonte 2020, el Plan Estratégico, els ajuts a la GAUR, doncs moltes vegades també hem de fer aquest petit recolzament que a vegades no acaba sent enviat finalment el projecte perquè se'ls fa costa amunt o perquè costa. Sabeu que el món de l'esport no és comença ara a les beceroles del món de la investigació. Vull dir, el moment dinàmic, el moviment del cos, etc., doncs comença ara a investigar-se, no és una cosa que sigui una cosa molt, molt antiga. Llavors, a vegades estem aquí, però no s'acaba de fer l'ajut, no s'acaba de demanar. I l'altra cosa és l'assessorament en l'ús de les noves tecnologies i les xarxes socials, sobretot per fer el que se'n diu la divulgació del que estan investigant. Una cosa és la divulgació científica i l'altra cosa és la divulgació social. És a dir, allò que estem investigant, que arribi. Si jo estic investigant, per exemple, unes noves malles que en comptes de posar-les a les cames sigui pels braços, doncs que això la gent ho sàpigui, que a part de tindre doncs, això, venes de compressió, doncs per les cames em pugui bé per recuperar-te quan tu fas un esforç amb els braços perquè ets jugador de bàsquet o ets de handball, o etc. O senzillament després haver nedat molt. Doncs, aquestes cosetes doncs, a vegades també ens diuen ostres, com ho podem fer? Me poso un blog, me faig una web, en quin diari vaig? Pues, aquest recolzament també el fem des de la biblioteca. Com arribem als nostres usuaris? Bàsicament, bueno, aquests usuaris investigadors, en aquests moments tenim 44 professors a la casa,
tots ells estan, han d'estar involucrats en un equip d'investigació, és a dir, no pot ser que jo només doni docència, sinó tots han d'estar en un equip, sigui ja pròpiament de la mateixa casa o estiguin en una altra entitat, tant pública com privada, però han d'estar vinculats. Des de l'any 2008, l'INEF va demanar, sisplau, que tothom comencés a fer recerca, que ser aventurers en aquest món que valia la pena, perquè el món de l'esport havia de deixar de ser una mica doncs, només el temps d'oci, el temps de lleure, sinó que podia aportar alguna cosa a nivell social. També tenim en aquests moments 6 becaris predoctorats, és a dir, que tenen beca, i 38 doctorants. I funciona molt boca a orella per arribar amb ells. Si et ve un professor, un investigador, i tu els has donat una bona resposta, a cap d'uns dies et ve un altre i et diu escolta, m'han dit que tu, m'han dit que... I llavors doncs, agafen i et venen. I l'altra cosa és la comunicació informal, la del bar. L'INEF de Lleida, us explicaré això per què, l'INEF de Lleida està dalt d'un turó, a 10 minuts de la civilització, per la qual cosa allí un moment o altre ens hem de veure. I un dels llocs on normalment ens veiem és el bar. Què passa amb el bar? Doncs que tu moltes vegades doncs, esmorzes, dines doncs, amb l'investigador pertinent. I a partir d'allí, si tens curiositat i vols saber, doncs entres en aquell diàleg d'anar fent com te va la investigació, com ho portes, has trobat allò, no has trobat aquest article, com ho podem fer, t'ajudo, etc etc. Per tant, a vegades els dinars de 30 minuts es poden convertir en una hora i mitja, però no passa res, tot sigui per la causa. Ara, què suposa això per la biblioteca? Suposa un reconeixement de la tasca, és a dir, a part de tindre un munt de llibres, a part de tindre un munt de revistes, a part de donar les novetats, etc etc, la biblioteca és algo més i pot donar aquesta informació o aquest valor afegit i que els pot ajudar en la seva investigació. Què suposa també per la biblioteca? Estar al dia. Això tots ho sabem, que és complicat. També assabentar-se del dia a dia del centre, és a dir, què passa amb els equips, com funcionen, els han donat premis, tenen ajuts, se'ls ha reconegut alguna tasca, és a dir, aquells correus que t'envien des de la direcció dient a tal professor li han concedit un premi, etc etc, doncs te'ls has de llegir, perquè llavors aquell premi significa que tu potser al darrere has ajudat a que li donguin aquell premi, per tant una mica t'agraeixen la tasca feta. Formació constant. Formació constant vol dir que contínuament has d'estar formant-te, no et pots quedar aturat, no et pots quedar-te només amb les quatre coses bàsiques i per tant és un repte doncs, cada dia és un repte. I l'última és una predisposició a tenir un rol. Què vol dir aquesta frase? Bàsicament és estar convençut d'allò que estàs fent, vull dir que no ho fas a més, que ho fas... Hi ha gent o companys de professió que a vegades els expliquem al dia a dia i em diuen això ho fas perquè tu vols, és un més a més, no. Forma part de la casa, forma part del que des demana i des d'INAF, no? En aquest moment és que hi hagi investigació, doncs nosaltres hem de donar aquest suport, no ho pot fer tampoc des de fora. Llavors, tenir assumit aquest rol també significa que potser altres tasques els has d'abandonar i que no t'has d'estirar els cabells per si les novetats no surten, o potser aquella revista porta allà 5 setmanes, no tant, però porta potser 3 setmanes que encara l'has de fer el check-in per introduir-la. Pot passar això, va temporades, no sempre és així. Val? I dir-vos que tot això és el nostre dia a dia, a part de, doncs, el que tenim amb els nostres investigadors. Espero que us hagi agradat el testimoni. Molt bé, abans d'acabar m'agradaria fer un parell de preguntes a totes les participants de la taula rodona, després donar pas a si hi ha alguna pregunta. M'agradaria demanar-vos d'una manera molt breu, amb una intervenció molt breu i per l'ordre en què heu anat intervenint, que em valoréssiu primer quin feedback teniu per part dels investigadors, quines consultes, necessitats informatives rebeu d'una manera més habitual, d'una manera sintètica, breu. Quin feedback, quina relació, quines consultes rebeu? Nosaltres a la universitat realment el feedback que rebem és d'una manera espontània, no ens hem preocupat mai tampoc de... no és que no ens preocupi, sinó que no hem tingut temps de fer-ho, de veure quin és el feedback real dels investigadors, així en model enquesta o una cosa més objectiva, però el feedback que ens arriba així de manera espontània, tant en el servei de biblioteca com a l'altre, sempre és molt, molt positiu. Ens valoren el suport que els donem i a vegades fins i tot ens porten bombons. Cert.
Bueno, des d'Andorra tenim un feedback, la majoria de vegades molt positiu, però solem tenir un feedback molt de sorpresa, no? De dir, ah, vosaltres existiu. I de fet, per nosaltres aquest feedback és imprescindible. De fet, quan ens ve a veure algú, intentem estirar al màxim, perquè clar, és que necessitem el poc que hi ha, explotar un munt al màxim, per quan et ve a veure un altre investigador que no té cap coneixement de l'altre, però estan en temàtiques afins, posar-los en contacte és una necessitat per nosaltres. L'aprofitem molt, el tema del contacte directe, que és la part positiva del fet de ser petits, o una de les parts positives, de consultes de tot tipus. Ara que portem uns quants anys treballant convocatòries, és molt habitual rebre consultes de convocatòries específiques, amb dubtes de matís, de concepció de les pròpies convocatòries, però tampoc no és gens habitual rebre preguntes d'un nivell molt baix de tot aquest recorregut que podem entendre de recerca, no? Perquè el fet de ser poc coneguts, doncs algú que comença a pensar... quan estàvem un primer any de màster, de demanar-nos ajudes sobre aquest doctorat i exactament com va això del doctorat, amb tot el tema de Bolonya, vull dir que tenim una gamma molt oberta. Nosaltres també, el fet de ser molt pocs investigadors, tenim una relació molt directa i en quant a les consultes, doncs també les més habituals són... consultes de bibliografia, de documents relacionats amb observacions, amb instruments, diferents qüestions d'aquest tipus. Després també en relació als usuaris externs tenim consultes doncs, de història de la ciència, sobretot tant de l'entorn com de diferents universitats, i sobretot n'hi ha doncs, que ens demanen per venir doncs, uns dies a consultar la biblioteca i poder estar allà i sovint doncs, també passa això, venen una setmana, uns dies, es queden, tenim una petita residència d'investigadors i treballen en els temes que els interessen. Doncs el feedback és molt positiu perquè quedem al bar, ja ho veieu. El que més ens demanen sobretot és l'índex d'impacte de les revistes, arribar al document final, és a dir, que es localitzem l'article aquell que tant desitja i la base de dades no els dona, i potser l'altra cosa que també a vegades més ens demanen és últimament el de les xarxes socials, o com, més que xarxes socials, noves tecnologies, com compartir documents, com utilitzar el Google i tot allò que puguin participar més persones en un grup, etc. Coses d'aquestes així. Molt bé, gràcies. I la següent pregunta que us volia formular amb el mateix format seria que em destaquéssiu un punt fort i un punt feble de la vostra institució respecte al que heu explicat ara. Vinga. Doncs, bueno, com ja he dit, un punt fort doncs, podria ser això, no? Les nostres dimensions que afavoreixen fer una feina de proximitat, afavoreixen que nosaltres també ens trobem al bar, també ens coneixem, no és que coneguem ara tothom de la universitat perquè la cosa ha anat augmentant i creixent, però sí que hi ha un contacte molt directe que permet arribar, per exemple, un exemple d'èxit és amb el Portal de la Recerca de Catalunya, el que és la implementació de l'ORCID. Nosaltres tenim números molt bons perquè d'alguna manera tenim mecanismes i estratègies per poder arribar fins a l'investigador. Ens podem saltar tots els passos del mig. I bueno, i com a punt feble, doncs certament el de sempre, no? Manca de recursos. Actualment a la biblioteca som 11 persones, de les quals 4 treballem en temes de suport a la recerca, una amb una dedicació més o menys exclusiva, les altres 3 estones i com es pot. I l'equip de l'Òtrica, a més, des del 2008 ha fet una feina d'engegada de la recerca important. Estem parlant d'una plantilla de 7 persones. I aleshores doncs, això és potser el que a vegades és com més feixuc de portar el que és el tema dels recursos humans que tenim per portar endavant tot el que ens agrada fer i ens agradaria anar implementant. Gràcies.
Una mica el que ja es va dient, que com a petits som una moneda que té la cara bona i la cara dolenta. Com a cara bona i una mica també particular del fet de ser un estat tan petit és que de vegades la presa de decisions pot allargar-se per dificultats d'execució, però és que per altra banda la nostra estructura tan mini fa que jo pugui veure cada dia o creuar-me amb el ministre i si vull parlar amb ell, sí, clar. Pues per això us ho dic una mica com a curiositat, però clar, és que heu d'entendre la nostra casuística. No dic que sigui un tracte amical, col·loquial, no, vull dir, es manté, però vull dir que si a nivell tècnic es vol fer una proposta, arribes en el punt màxim de decisió en un temps mínim. Com a coses negatives, una mica en tant que recerca, que el fet de ser tan petits, tan poc coneguts i de tindre una envergadura de temes d'investigació que és mínima, perquè és que són mínims, clar, es podria interessar molt investigar sobre medicina esportiva, com una gran... Pues que no, ja no tenim cap aquest capital humà, no? I on són dificultats de donar-te a conèixer i de poder sumar-te projectes que potencialment poden ser molt interessants. I lligat amb aquest tema, el tema de l'aproximació en tot el tema d'Europa, per nosaltres és important per intentar obrir, no?, d'alguna manera. I ja per acabar una mica, que tingueu la visió de les dimensions i també una mica d'anecdòtic, nosaltres pengem del Ministeri d'Educació i Ensenyament Superior. És dels ministeris més grans de l'administració andorrana. No sé quant personal té, però és un dels ministeris molt grans en quant a volum de personal, perquè a Andorra existeixen tres sistemes educatius, entre ells l'Andorrà, i tot aquest personal forma part del ministeri. Però personal tècnic, mínim. El nostre departament és Departament d'Ensenyament Superior i Recerca. I nosaltres pengem d'aquest petit departament que deu estar format per unes 10 persones. I l'àrea de recerca, tot això que us estem... es desenvolupa en 3 persones. Jo mateixa, que soc una mica la responsable de l'àrea, i 2 tècniques. I d'aquestes 2 tècniques, de fet, una s'encarrega exclusivament de la universitat d'estiu. O sigui que l'acompanya la Margarita Cenya, que està aquí, i jo fem el que podem per dur a terme tot això. Vull dir que, clar, a l'hora de valorar o de tindre en compte el que fem i el que no fem, s'ha de tindre molt en compte. I a nivell d'inversió, una mica el que us deia, clar, si ho mirem amb números absoluts és res. Jo amb aquesta convocatòria que us deia de la CTP, des del govern basc, amb un únic projecte, hi van assignar 110.000 euros. Que aquell any nosaltres no arribàvem ni amb la totalitat del nostre pressupost d'ajuts directes de recerca amb aquella quantitat. Però bueno, que és interessant i té les 2 cares. Gràcies. Un dels nostres punts forts seria doncs, la proximitat i el contacte que tenim amb els usuaris i el que compartim i ens ajudem amb tasques de vegades que són comunes, les xarxes socials i totes aquestes qüestions. I també el llegat patrimonial que tenim. En quant a les mancances, doncs, són els recursos econòmics. Som un bibliotecari i un auxiliar compartit i fem, com deia l'Helena, també el que podem, amb el poc recursos que tenim, el que podem. Bé, com a punt fort, pot ser això, la proximitat que hem dit abans, tant amb els investigadors com amb el subdirector de recerca, és a dir, pots anar al seu despatx en qualsevol moment, no has de demanar hora ni cap cosa d'aquestes. I després, un altre punt fort, tot i que ens ha demanat un, és el fet de ser un centre adscrit a la Universitat de Lleida, en el qual el conveni es va fer molt ben fet, i quan dic molt ben fet, ho miro des de la meva visió com a responsable del servei de biblioteca, perquè van dir, bueno, està posat doncs, que tinguem accés doncs, a recursos, a bases de dades, etc. de la pròpia universitat. I penso que moltes de les coses que faig no les podria fer si no fos per aquest conveni i pels serveis que dona la Universitat de Lleida.
I clar, això et dona una seguretat de donar una bona informació i donar-la de qualitat, no? I com a punt feble, potser el que s'ha comentat més aquí, no? Pues la manca de recursos humans. Vull dir, això et fa patir una mica, perquè vols arribar més, voldries fer-ho millor, voldries agafar i que realment tingués una qualitat, potser arribar a l'excel·lència no, però sí amb forta qualitat i dius, és que no arribo, és que no puc, i de deixar de banda altres coses per tirar aquest servei o aquest recolzament a la investigació. I és així. D'acord, doncs gràcies. Hi ha alguna pregunta a la sala? No? Sí, l'Isidro, aquí, sisplau. Sí, muchas gracias. Bueno, sobre todo una felicitación no solo por lo que han contado aquí, sino por lo que hay detrás y que ha motivado su presencia. Enhorabuena, porque creo que están haciendo una labor excelente. Y he aprovechado, mientras ellas estaban hablando, pues para comprobar un detalle y una sugerencia que voy a hacer, yo creo que fundamentalmente a la compañera del INEF y también a la compañera de VIC. He comprobado la presencia en redes sociales. Y ya sé que es un tema conflictivo el tema del idioma, pero no estoy hablando de que se publique en inglés en vez de catalán o castellano, sino que, por ejemplo, en el caso de VIC ocurre que muchos de los perfiles ni siquiera tienen palabras clave y algunos que tienen palabras clave las tienen solo en catalán o en castellano, cuando sería muy conveniente que estuvieran en inglés. Yo creo que esto es parte del buen esfuerzo que estáis haciendo en promover la presencia en redes sociales, que yo creo que da una gran visibilidad, pero hay que tener en cuenta que precisamente por el carácter de las mismas, pues tener por lo pronto palabras clave, que es una ausencia que me ha sorprendido un poco, pero además que estén en inglés. En el caso vuestro sí que suelen tener bastantes palabras clave, pero solo en catalán. Entonces os animaría a que hiciéramos eso. Mi opinión personal es que además debería publicarse fundamentalmente en inglés, pero como ese no es el tema, y no quiero ser polémico, o quizá ya lo he sido, simplemente recomendar eso. Muchas gracias. Se intenta, cada vez más se intenta, pero bueno, está costando. Val. ¿Alguna pregunta más? No? Doncs donaríem per conclosa aquesta sessió. Gràcies.